Avui aquí és un privilegi. És un privilegi poder ser avui aquí a la plaça Catalunya i ser-hi amb tots vosaltres en aquesta nova cruïlla històrica en la que ens trobem. Crec que puc dir sense por a equivocar-me que des que tinc coneixement, des que tinc ús de raó, l'única motivació que m'ha mogut és pensar en el país, ja fos a l'escola, ja fos a l'institut, ja fos a la feina. I recordo també com 30 o 40 anys enrere els que actuàvem d'aquesta manera rebíem la incomprensió de moltíssima gent, a vegades el menyspreu i fins i tot la compassió. Ja creixeràs, o no veus que això de la independència no va enlloc? I mentrestant continuàvem buscant referents, des de Pau Claris i Rafael Casanova fins a Prat de la Riba, des de Villarroel i Macià fins a Fabra, Pau Casals o Coromines. Buscàvem referents i ens refermàvem amb el motiu de la nostra opció. Hi havia gent que amb fatxenderia deia: viatgeu i us passaran aquestes cabòries. I per més que haguem viatjat, aquesta idea, aquest desig, aquest anhel ha continuat constant quan no s'ha incrementat. I s'ha incrementat perquè com més viatgem, més ens adonem que tots els pobles de la Terra som iguals. Patim, ens alegrem, ens emocionem de la mateixa manera. I sobretot, viatjant, ens adonem que totes les nacions de la Terra, quan són adultes, volen exactament el mateix que nosaltres: governar-se elles mateixes. I totes, tard o d'hora, han fet aquest pas. Ara, passats els anys, i vist com Catalunya ha estat tractada aquestes últimes dècades, ens toca fer-lo a nosaltres. És per això que a l'inici gosava dir-vos que avui com ahir estem davant d'una nova cruïlla històrica. Però aquesta vegada sí, només depèn de nosaltres. I avui concretament, a una mica menys d'un mes del 9-N, m'emociona ser amb vosaltres. Vosaltres qüestioneu de manera frontal aquesta moral de derrota que interessadament ens han volgut imposar durant massa temps. El que veig avui aquí és un convenciment absolut en les nostres possibilitats d'assolir aquesta victòria. Un convenciment que en lloc de fluixejar es fa encara més sòlid i més entusiasta. I us ho agraeixo molt, perquè ara en aquest precís instant això de fluixejar no ens ho podem permetre. Ni tan sols hi tenim el dret. Si tots els catalans estiguessin la meitat de convençuts que esteu vosaltres, faria anys que hauríem passat pàgina. Bé, com si es tractés d'un castell, ara en aquests moments els terços ja estan col·locats i la gralla ha començat a sonar. Perquè aquesta vegada, a diferència, i permeteu-me que us parli del tricentenari, a diferència del 1714, depèn només de nosaltres. Només depèn de nosaltres. Cal que tots plegats ens convencem que el dia 9 de novembre hem de fer un nou acte de responsabilitat. No caiguem, sisplau, més en el parany d'aquells que volen ridiculitzar qualsevol cosa que fa aquest país per reivindicar-se. Votarem el dia 9 i votarem les vegades que faci falta per demostrar al món quina és la nostra voluntat sincera. Només faltaria. Com us he dit, i acabo, porto molts anys volent que el nostre país sigui socialment més just, econòmicament més pròsper i nacionalment sobirà, i estem a punt d'aconseguir-ho. Però deixeu-me dir que només hi arribarem amb confiança. Confiança en nosaltres mateixos, la societat, confiança en els partits polítics i confiança també en el govern. Ara falten per part de tots, de tothom, dosis extres de confiança, de generositat i sobretot d'humilitat. Cal que cadascú de vosaltres ocupi el
herois... Sense els herois de 1714, ara que fa 300 anys, no seríem on som, però sense la tasca incansable, invisible i a voltes desagraïda de tots els que ens han precedit en la defensa de la catalanitat, de ben segur que tampoc seríem on som. I ara és el nostre torn. Per això mateix crec que va ser l'hora que deixem de parlar del nostre passat i ens disposem a enfrontar-nos al nostre futur. Estic convençut que ha arribat l'hora de guanyar-nos el futur, perquè guanyar-nos el futur serà la millor manera d'honorar el nostre passat. Visca sempre Catalunya!